Illa de paper. Esta musiqueta tan relaxant anuncia l'arribada a la ràdio d'Òscar París. Bon dia, Òscar. Hola, molt bon dia, què tal? Molt bé, i tu com estàs? Com te'n trobes? Bé, molt bé. Bueno, és una música relaxant per un llibre que tractarem avui que no és tan relaxant, que és un llibre d'intriga, de misteri, de crims. Bueno, També tenia que haver canviat la musiqueta. Hauria estat bé. No, però aquesta musiqueta la gent ja la reconeix molt bé i sap que va en tu i la gent se fica més alerta davant de la ràdio. Me tens molt intrigada, per la redundància del llibre. Què tenim per avui? Doncs mira, ja saps que el món del llibre, el Sant Jordi és sagrat, és el dia gran i encara que falta un mes i mig, nosaltres ja el veiem al fons com va apareixent i ja estem preparant totes les novetats que han d'arribar a les llibreries per als finals d'abril. I una de les novetats que anem a treure és precisament Murs d'aigua. Murs d'aigua és la nova novel·la de Marta Tena, que és una escriptora seninca que ja ha publicat a Monada tota una sèrie de llibres, com Tots els colors del vent i Una lluna a la finestra, i que ara té aquest nou llibre que forma una duologia amb l'anterior, Una lluna a la finestra, que es va publicar l'any 2020, que va pillar un moment molt interessant de la nostra història contemporània, i ara recupera el personatge de la inspectora Jana Miró per atendre un nou misteri, un nou crim. I, a banda, és un llibre que no només és de proximitat per l'autora, que en diem més de la sèrie, sinó també per on ambienta la història, que això ja ens ho contarà Marta, que ja la tenim nosaltres. Què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia a tothom. I molt agraïda de... Pues bé, mira, que dic molt agraïda d'estar aquí amb vosaltres i compartir una mica les meves creacions amb vosaltres i en tots els oients. Bé, Marta, per on vols que comencem? Per Una lluna a la finestra o per Murs d'aigua? Pues, si voleu, comencem una mica per la lluna a la finestra. Inclús jo podria dir que ens podríem estar remuntant a tots els colors del vent, no? Perquè al final, tot i que no té res a veure amb la Jana Miró ni amb la mateixa història, però tot arranca de la meva passió per la història local, tot i que jo no sóc historiadora, sinó que sóc filòloga, però penso que, i de la literatura, evidentment, és el que jo sempre me dic que me considero dona de lletra perquè tota la vida he sigut lectora, m'he dedicat a estudiar filologia i treballo com a professora i, a més, escric llibres. Per tant, vull dir que el món de la literatura i les lletres m'envolta per tot arreu. Llavors, però també aquesta mica de gust o de desig per anar redescobrint la història del nostre entorn més proper i lligar-ho amb la literatura. Llavors, ja en Tots els colors del vent ja vaig escriure una novel·la, evidentment en tota una trama de ficció, però enmarcada en la Guerra Civil a la Sénia. Llavors, seguint en aquesta mateixa idea, Una lluna a la finestra se situa als ports, concretament a la Pobla de Benifassà. Llavors, una inspectora dels Mossos d'Esquadra que ve de Sant Sadurní d'Anoia, una mica en uns problemes personals i de baixa, va a la casa familiar i troba una sorpresa inesperada fent obres que la porten a una cosa que ella no esperava, que era fer-se d'allí, no? Trobar-se a gust en aquell lloc i en aquell entorn de lo que seria la tinença de Benifassà. Pues això, va descobrint la història d'ella, de la seva família i de tot este món que és el món dels maquis, no? De com van viure la gent de la tinença la repressió franquista i conviure en aquesta repressió per part de lo que seria la Guàrdia Civil, bàsicament, i també una mica a vegades els masovers amenaçats per la presència dels maquis o com els ajudaven. És una mica de descobrir-ho de forma lúdica, no a través de llibres d'història, que a qui li agrada molt la història ja ho ha llegit molt sobre llibres que hi ha molts i molt bons de publicats, però també és una manera de fer-ho més divulgatiu, no? Perquè pugui arribar a tothom. Sí, però podem dir que Una lluna a la finestra tomba cap a la novel·la negra o novel·la detectivesca, però ambientada al nostre territori i amb tot aquest trasfons històric.
Sí, així és. O sigui, així com tots els colors del vent no hi ha esta part policíaca, diguem-hi, aquí sí. Aquí trobem que arran de la investigació d'un cadàver que ella troba, d'unes restes, comença tota una investigació i van... O sigui, la investigació i el descobriment de la història van agafats de la mà. I això mateix passa en Murs d'Aigua. I parla'ns una miqueta d'esta protagonista que has creat, la inspectora Jana Miró. Sí, bueno, vaig voler una mica que fos una dona, perquè en moltes novel·les tradicionalment policíaques, normalment el protagonista és un home, no? Tot i que ara actualment ja comencem a trobar obres que ara estan també molt de moda i molt conegudes per tothom, on hi ha també aquest protagonisme de la dona com a investigadora, no? Però ja pot ser també jo perquè al ser dona era una mica també de posar de manifest algunes de les reflexions, de la manera de veure la vida, no? Dels conflictes interiors, perquè és una persona com normalment tots els inspectors de novel·la negra, que no és el típic policia que ho té tot clar i que no, normalment són gent que, no sé, estan traumatitzats, alguns són alcohòlics o porten algun tipus de trauma al darrere, doncs ella també, no? Ella, de fet, arranca tot perquè ella se'n va de Sant Sadurní i fa cap a la Pobla de Benifassà perquè està de baixa perquè necessita fugir del seu entorn i d'un problema que no sap com sortir-se'n, no? Llavors, vaig pensar que això, que aquests problemes a mi me venia millor que fos una dona i també donar en valor, no? La presència de les dones dins del món policial. Quin és el procés que has seguit per documentar-te? Al tindre una mica d'història, no sé si has pogut documentar-te, o quin és el procés de creació que has seguit per a construir aquesta obra? Sí, mira, en el cas de la lluna a la finestra, ara ens centrem, no? M'heu dit, ens centrem en la lluna, després ja parlarem de murs, no? Perquè ha sigut molt diferent una manera i l'altra. Ah, molt bé. Bàsicament, a la lluna a la finestra va ser molta documentació bibliogràfica, val? Alguns llibres que també estan publicats per Onada o per altres editorials d'historiadors en molt de renom que han escrit bàsicament sobre els maquis, o per exemple també hi ha una vinculació en el convent de Benifassà, i llavors aquí estan els annals del convent, que també els té publicats Onada, i bé, va ser això, molta recerca bibliogràfica i anar documentant-me en cada època què passava. Hi ha, per exemple, personatges que són així molt secundaris, no? Que són maquis, que són persones reals que van existir, maquis reals, i que realment s'explica cada un d'ells el seu petit paper, que només és molt contextual. Algun altre és inventat, però inspirat en gent i persones que realment van existir. Llavors, tot això ha sigut molt... Sí que és veritat que vaig parlar amb algunes persones que van viure en aquella època i alguns fets i me'ls van explicar, però a la lluna la recerca va ser molt de llegir molt, anar traient apunts i llavors anar construint la història. A vegades hi ha autors que el que fan és planificar-se tota la història abans de començar a escriure. Jo no, perquè jo, a mesura que vaig llegint, se me van ocorrint idees i vaig escrivint sobre allò. I llavors o estic escrivint una cosa i llavors m'ocorreix una idea i derivo, i moltes vegades el que jo havia pensat al principi a com acaba sent l'obra té alguna semblança, però no és exactament el que jo havia pensat des d'un bon començament, perquè me van sortint així una mica les idees i a mesura que vaig llegint coses o parlant amb gent, allò me dona peu a derivar la trama cap a un lloc o crear un personatge que no havia pensat i ho vaig fent una mica així. La Jana Miró és un personatge que arriba a la tinença de Benifassà, diguem, des de l'exterior, en aquest cas des de Catalunya. És curiós perquè és un element que s'ha repetit sovint amb novel·les que tenen lloc aquí al Maestrat o a la comarca del Montsià, per exemple, els incís del carrer de l'Arc, el cas Penyíscola, a les novel·les d'Amàlia Roig. És curiós que els escriptors opteu per aquest tipus de mirada interior des de l'exterior a la vegada, que jugueu amb aquesta dualitat. Sí, a més és que aquí me va vindre molt bé perquè a la Pobla va emigrar moltíssima gent
cap a la zona la zona del Vi i del Cava, no? Per la zona de Sant Sadurní, tota la zona aquella, quan va haver la plaga de la filoxera i la mica d'això que hi havia de vinya, que hi havia quitat la latinença, tot això es va morir, i també l'època també dels maquis, etc. Molta gent va marxar i van molts a treballar en aquella zona. Llavors també era una mica per això, perquè jo també volia veure descrivir un entorn molt rural, en gent que potser al principi és tirana tancada, no? Però després van el cor a la mà i t'ho donen tot, no? I volia retratar una mica les persones que viuen en aquesta zona que podríem dir, no? de ports buidats, no? perquè viu molt poqueta gent, molta gent gran, però, clar, des d'un punt de vista externa i a vegades una mica crític i escèptic d'entrada, però després, que quan ho coneixes a fons, no, te desperta la tendresa, la simpatia i inclús el desig de quedar-te, no? de sentir-te a casa teua. Als teus alumnes tu els recomanes el teu llibre per llegir-lo? Quin és el feedback que et donen? No massa, perquè saps què passa? Me fa una mica de vergonya, que no vull que es pense ningú que ho imposo. Jo sé que ells saben que escric, moltes vegades ells me pregunten, quan els hi pregunto ho explico, però no soc massa... perquè no vull que després ningú me digui tu els has dit que es compren un llibre o que... que si algú me l'ha demanat a vegades, sí que els he deixat inclús, però no això, parlar-los molt, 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 no, perquè no vull que se sentiguen massa pressionats. Bueno, sí. I la resposta a una lluna a la finestra, jo imagino que ha estat excepcional quan ja has decidit continuar amb el personatge. Sí, la veritat és que moltíssima gent m'està dient que els ha agradat molt, a més gent de totes les edats, gent molt gran que se senten molt, molt identificats perquè van viure aquella època i llavors que tot això nosaltres ho vam viure, no? Me diuen als clubs de lectura, però després també gent jove. L'altre dia em vaig trobar una exalumna, ostres, me vaig llegir el teu llibre i dic, mira, ara han de treure un altre la mateixa protagonista, ostres, ja estaré pendent a veure com surt i com se diu, vull dir que trobo que és per a la gent gran és retrobar-se en un moment del seu passat, no? I reviure'l, i per a la gent jove és descobrir allò que potser algú havia sentit a casa i alguns ni això tampoc, no? I, ostres, això va passar aquí? Doncs sí, a vegades perquè jo sempre els dic, els joves estudiem molt la història del que va passar a nivell mundial o a nivell nacional, però en canvi no saben el que els ha passat als seus iaios, als pobles, no? I penso que també és una manera de mostrar-los, no? D'ensenyar-los. I ara podem parlar de la novetat d'aquests Murs d'aigua que es presenta a la Sénia al mes de març. Jo, per lo que he mirat així per damunt, m'ha paregut que té més influència no tant de la memòria històrica, que també, sinó d'estos formats de true crime que ara s'han posat de moda. Pot ser? Sí, una mica... És que, a veure, a mi m'agrada experimentar, no m'agrada sempre fer totes les obres iguals. I cada una de les meues és diferent de l'altra, no tinc una línia. M'agrada, per la meva formació així literària, m'agrada experimentar en diferents tipus de narrador, en diferents tipus d'estructura, i sí, de fet, arranca des del bon començament, és una narració, podríem dir com si fos una espècie de memòria o de monòleg d'una persona que narra com ha dissenyat i ha portat a terme un crim. El que no se sap és per què, no? Llavors, simplement només explica com ho ha construït tot i ho ha fet, i després ja m'on anem abans del crim, no? I com es troba un cadàver a la vora del riu Sénia. Llavors, la Jana en aquell moment no està dins de l'equip d'investigació, perquè això ja el lector ja ho descobrirà, perquè ha tingut les seues coses i no està, però ella, que no la inclouen, necessita saber què passa perquè ja porta aquesta part d'investigadora de forma innata i llavors, de moment ella queda una mica fora, però sap tot el que va passant, van investigant i no troben què passa, no saben per què aquella persona que han trobat el motiu ni qui ho ha fet. Passa el temps i troben un altre cadàver i, clar, molt semblant a l'altra mort.
Llavors aquí ja veuen que una possible persona, no? Possible en sèrie, i a veure què. Tota la història va en entorn en esta. Llavors ja arriba un moment que ja veiem per què la Jana Miró ja entra com a cap de la investigació. A part, ella continua tenint les seues reflexions i els seus problemes a títol personal, que també se van barrejant una mica amb la investigació, i paral·lelament ella es retroba amb un personatge que ha aparegut a totes les meves novel·les, que és un escriptor que es diu Fernando Márquez de la Vega. Ell és de Barcelona i passa una temporada aquí de desconnexió a les Canes d'Alcanar, i es coneixen i llavors queden, i ell casualment ha anat un dia a dinar al pantà i sent que feia un temps que s'havia trobat el cos d'una dona dins del pantà, no? I llavors, ostres, jo penso, però m'agradaria saber més, perquè això podria ser, com que és escriptor, això podria derivar una novel·la, i llavors ell comença una investigació paral·lela, que no té res a veure amb el que està passant al poble, no? A la vora del riu Sénia, però que a través d'aquesta investigació que ell fa se van descobrint la història del pantà, no? De l'època que es va construir, per què, quina rivalitat hi havia entre la Sénia i Ulldecona, perquè ell pensa que tot això podria tenir a veure amb aquella dona que van trobar morta dins del pantà. Bé, arriba un moment que les històries van confluint fins al final, no? Llavors, t'aprofito una mica per explicar el títol, no? I la portada crec que també serà molt significativa, perquè és els murs del pantà quan salta per dalt, que llavors se veu tota la cortina d'aigua, no? I crec que és molt simbòlic. A més, crec que et quedarà molt xulo, perquè també un cel vermell, no? Roig, que marca una mica la part està més sanguinària, perquè a més són crims, però els que passaran són molt sanguinaris, són molt sàdics, i llavors he volgut una mica això, són murs, però murs que no només retenen aigua, sinó que també han guardat molts secrets. Serien murs que a través de la novel·la el que volen és que caiguen, no? Que surtin a la llum tots aquests secrets que la construcció del pantà va comportar, alguns bons, altres dolents, no? I alguns d'ells seran les raons de la mort d'esta dona, no? Tenim moltes ganes de descobrir aquests secrets. Segur ho farem en aquest resum que ens has fet, sense fer massa spoilers. Ja tenim moltes ganes de llegir aquest llibre. Sí. Aquesta continuació del personatge la tindrem en un tercer llibre. Contarem amb la trilogia de Marta Tena. Sí, jo espero que sí. Alguna idea tinc, no he començat, però alguna idea tinc. Sí. Mira, també... En este sí que el que us deia abans, de que la documentació ha sigut molt diferent, perquè sí que hi ha llibres també publicats per Onada sobre el riu, però sobre el pantà no. I llavors no m'he pogut documentar massa a nivell bibliogràfic i he hagut d'anar als arxius de les comunitats de regants, a parlar amb els ajuntaments, a parlar amb les persones que van viure aquella època i que van vindre, se van traslladar a viure aquí, alguns se van quedar, treballaven allí, ja que ha hagut molta recerca de personal, no? De buscar, de remenar els arxius, de subratllar, no tanta recerca bibliogràfica, perquè no hi havia massa cosa escrita en això. Penso que ara, no et dic ni molt menys la que més, però pot ser una de les persones que més completa tinc la visió de la construcció del pantà, perquè arran d'aquesta investigació he sigut molt divertit, m'ho he passat molt bé investigant per a Nesta. Lo de més, tot lo de la Jana, lo dels crims, tot això potser surt més de la meva imaginació i després tota aquesta contextualització d'esta recerca. Doncs mira, ara ens dirigim als nostres oients. Si algú necessita informació sobre aquest pantà, ja saben on acudir. Sí. De fet, faré algunes presentacions una mica mixtes, en parlaré de la novel·la, però també d'esta època, perquè molta gent, i el pantà, però és del nord de la Sénia o és d'Ulldecona? I, aquí sempre ha hagut molta polèmica i a través de la novel·la també es descobreix. O sigui, aquell que la part històrica li pesa més com a gust que la literària, crec que trobarà
trobarà un plaer, no?, descobrint tot això. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, Marta. Mira, ja tenim un bon regal per Sant Jordi, ja que hem de comprar un llibre. El teu és una molt bona opció. Esperem que sí. Marta, moltíssimes gràcies, com sempre. Pues vosaltres a vosaltres i un plaer haver estat i això. I a veure si, no sé, per algunes parades d'estes de Sant Jordi i tot això, puc parlar amb els lectors i futurs o si algú ja se l'ha llegit i poder-la comentar, que és un plaer. Doncs sí, moltíssimes gràcies, Marta. Òscar, moltíssimes gràcies a tu també. Gràcies a tu i a Marta. Bueno, s'ha donat feina a tot. A l'editorial per fer un llibre de la història de l'embassament i també a la biblioteca, si vol organitzar una presentació, aprofitar la vinentesa. Encantada de fer-ho. Tot és parlar-lo. Gràcies de nou, Òscar. Fins la setmana que ve. Vinga, adeu.